Cada vegada està més de moda fumar amb vapejador, i no només hacia les terrasses, també als interiors. Però què opina la gent? I els hostelers? Pues opine que és el mateix que si fumar tabaco, és perjudicial pels pulmons. És substituir un hàbit nociu per un altre. Yo no lo veo del todo correcto. Ho utilitzen en substitució al tabac, però que és igual de perjudicial. I a veure, que està molt bé, el saboret està molt bo, la veritat, en plan, sí que el saboret dius, ai, que bo. Penses que és millor perquè sap millor, perquè no fa mala olor, perquè tal, i és com les cachimbes, que tampoc és bo. Perquè molesta, és fum igual, és molesto, igual que el tabaco. Tanto el tabaco como los vapeadores, yo creo que en el interior no se debe fumar. Clar, que està tot tancat, sense ventilació, tot això, clar. Jo he vist gent que fuma vapers dins els locals. Per mi fatal. Si estás comiendo y no fumas y tienes al lado una gente fumando, sea vapor o sea tabaco, pues no es agradable. A tota hora dius, ai, hola, aixina, sandia, no sé què, i és perquè n'hi ha algú en un vapor per ahí. A mí como tal, a mí no me molesta que alguien esté fumando en mi establecimiento con vapor. A veure, prohibit tampoc, però sí que hauria estar més regulat, no sé. Per a tots que no, per a tots que sí, clar. Pues a lo millor que triara el del local, no ho sé. Luego tendríamos que tener total libertad de decir, pues mira, en este establecimiento se permite fumar o no se permite fumar. Jo crec que debería ser igual que el tabaco, prohibit totalment i ja està. Per a tots igual. Para mí es un error. Hay que poner una ley y la ley hay que cumplirse y punto. Si dicen que no, es que no, pero para todos.